Valentia, la novel·la del romanticisme, és el nom del curs. En primera instància va de treure el mal nom que penja com una mena de núvol negre sobre l'època romàntica. És una de les grans èpoques creatives de la nostra cultura literària i, a més, és un dels elements que fonamenta tota la literatura del segle XX i el que portem del segle XXI. Una de les grans revolucions estètiques, artístiques, culturals de la nostra tradició. Aleshores, a partir d'aquí, de tenir una bona idea de què és el romanticisme, investigarem una parcel·la que ha quedat una mica apartat. Perquè quan la gent pensa en el romanticisme, pensen sobretot en la gran producció poètica de l'època, els grans poetes romàntics, per tota Europa i Amèrica i la resta del món. Molt bé. Nosaltres justament anirem a l'altra banda del romanticisme, a l'altra cara del romanticisme, que és mirar la seva producció narrativa. I mirarem concretament la novel·la en època del romanticisme. I ho farem a través de 3 obres insòlitament bones, que és Hyperion, l'única novel·la que va publicar Friedrich Hölderlin. Després mirarem Frankenstein, de Mary Shelley, una novel·la prou coneguda, però pel meu gust una novel·la mal llegida, i després llegirem Carmen, de Prosper Mérimée, que fa el salt des de ser una novel·la d'orientació etnogràfica a ser una de les novel·les que ha generat un dels mites més importants, que és, diguem-ne, de la dona fatal. Ens divertirem i llegirem 3 grans llibres de 3 grans autors i aprendrem un munt de coses.